tarda a tothom. Estem aquí per fer un escratx a la regidora de districte de Ciutat Vella, Mercè Homs, que encara, a 24 dies de la mort de Juan Andrés Benítez, encara no ha donat la cara, ni ha parlat, ni un segon, ni un minut, ni ha condemnat l'assassinat de Juan Andrés Benítez en mans de la policia del districte de Ciutat Vella, als Mossos d'Esquadra. Ah, bueno, sí. Bona tarda a tothom, benvinguts al Consell de Barri. Aquest és un espai... Assassin!
cadascuna de las personas que están aquí con un motivo para venir. Això que ha passat, usted diu ara, han passat 24 dies des de la mort de quan has venit. Vostè, fins a aquest moment, no ha dit res. Res. En aquesta sala hi ha molta gent que ha sigut afectada per violència policial. Ho sap o no? Sí, molta. El col·lectiu... Saps el que va passar a la bata? El bar 23, saps el que passa cada dia a robadors? El dia de l'orgull. Pues aquesta violència està connectada a el que va passar en Juan Andrés. Ho sap o no? Vostè ara parla, per això estem fent aquesta cridòria. Ho entén o no? Això és el que volem dir. No pot ser que ara vostè ho digui quan hem vingut nosaltres. No pot ser, no pot ser. Després, vostè ha de condemnar l'assassinat de Juan Andrés. Condemni, sisplau, digui, condemni a la policia, al Mossos d'Esquadra. Condemni i demani, i el que estem dient des d'aquí és que aquests 13 Mossos que van participar en la pallissa, vostè ha d'exigir ara immediatament que es retirin del cos. Això és domini. Perquè no puguem desenvolupar l'associació segueix de suspendre. No m'agradaria, deixeu-me continuar, perquè aquí tenim molta feina per fer. Si voleu parlar amb molta feina, us d'innocència,
limitacions legals, però feu política, això és el que us demanem, i us feu política en comptes de fer-vos fotos amb la bàtia de béisbol del conseller d'Interior. Continuarem treballant cada dia incansablement.